Catalunya, Catalunya, Catalunya. Un país ple de gent que fa coses. Polítics que defensen no anar a votar per protegir la democràcia. Consellers d'Economia sense setmanada. Presidents que no es despentinen en moments de tensió. Antisistemes que demanen calma a la policia. Activistes que donen suport a la llibertat tancats dins d'una ambaixada. I colpistes que diuen que fer un referèndum és un cop d'estat. A la cárcel todo el mundo! Un país que, malauradament, no pot comptar amb en ningú. Benvinguts al Polònia! Catalans, catalanes, Toni Cruanyes, que aquest mes cobraràs un munt d'hores extres si l'Estat te les paga. Ens han intervingut. La Guàrdia Civil ha entrat a les conselleries, han detingut els càrrecs, ens han interceptat comunicacions, s'han endut 10 milions de paperetes, ens han pres el control de les finances i tenim a 5.000 guàrdies civils en uns creuers al port de Barcelona a punt per rodar la sèrie Incautaciones en el mar. És un cop d'estat en tota regla. Molta gent ja està comparant l'Estat espanyol amb Turquia, però a mi no em semblen comparables. Allà veneren l'art de Turan. Tota la resta igual. Diuen que quan convoques un referèndum comencen a caure les caretes. La policia es converteix en policia política. Els cartells es tornen perillosos. I alguns periodistes fan nosa. Tot torna a començar, com si fos ahir. La nova sèrie diària de Catalunya. Bueno, a mi esta sèrie me va encantar. Però rebobinem un moment. Com hem arribat fins aquí? Tot va començar ahir al matí, quan oficialment l'Estat ens va intervenir els comptes. Buenos días. Venía a intervenir las cuentas de la Generalitat. Bloqueé las tarjetas de los altos cargos y sáqueme un extracto de todo, hasta de lo que se gastaban en el banco de órganos y trasplantes. Perdoni, però què tenen a veure els trasplantaments amb el referèndum? Trasplantar un corazón indepe también es hacer promoción del referéndum. Quina barra! Això és aplicar l'article 155 per la porta del darrere. Pues claro, ya sabes con qué rima 155. Però sento dir-te que la intervenció ha estat suspesa. El Suprem ha acceptat el meu recurs. No bloquegis cap compte. Pero qué suspensión ni qué leche, bloquéalo. Que et dic que no, que la justícia em dona la raó. Pero qué justicia ni qué ocho cuartos. Aquí se hace lo que digo yo y punto. Ni parlar-ne. I aquí coi he de fer cas jo ara. Ai, que lleig que es posa això. Ai, que ens intervé Madrid. En Junqueras diu que no. Però en Montoro diu que sí. Jo no veig on hi ha el dilema, és a mi a qui has de fer cas. Haz caso al dito grito, val, cierra-les el grifo ja. Diguem-ne, no tanquis la seta de la Generalitat i no anulis cap targeta, res de com desbloquejat i si Madrid ens amenaça tu ni cas. El Suprem ara ens apala amb el recurs que he presentat. Quiero ver las cuentas de todos los consellers y bloquea-le la visa y el carnet de Supertest, pero piensa que este Oriol no es de fiar, que el Supremo se ha pasado su recurso por allá. No sé què de fer amb la intervenció. Potser l'he d'aplicar o potser no. La jurisprudència del Suprem aquí és molt clara i si acceptes la queixa tràmit potser és perquè tinc raó. Jo no vull tenir merders legals. Doncs fes que està l'acte notarial. No le hagas caso porque es papel mojado, una trola, una mentira, una bola colossal. Faig que és el ministre o el conseller d'Economia. Em faré la pitjor un lío quan arribi el gran moment ineludible de veritat de fer efectiu el requisit de bloquejar. El governo, el gobierno, a Madrid, a Catalunya, a Montoro, a Junqueras, al Consello, al ministre, m'ho repenso i m'ho miri com m'ho miri, no sé què collons fer cas! ¡Se ha entendido! ¡No! ¡Y tornem! ¡Sí!
Diguem-ne, no tanquis la seta de la Generalitat i no anulis cap targeta, res de com desbloquejades, i Madrid ens amenaça tu mi cas. El Suprem ara ens apala amb el recurs que he presentat. Quiero ver las cuentas de todos los consellers y bloquearle la visa y el carnet de Supertest, pero piensa que este Oriol no es de fiar, que el Supremo se ha pasado su recurso por allá. No sé què de fer amb la intervenció, potser l'he d'aplicar o potser no. La jurisprudència del Suprem aquí és molt clara i si acceptes la que se tramit, potser és perquè tinc raó. Jo no vull tenir merders legals. Doncs fes que està l'acte notarial. No le hagas caso porque es papel mojado, una trola, una mentira, una bola colossal. Faig que és el ministre o el conseller d'Economia, em faré la pitjor un lío quan arribi el gran moment ineludible de veritat de fer efectiu el requisit de bloquejar. El governo, el gobierno, a Madrid, a Catalunya, a Montoro, a Junqueras, al Consello, al ministre, m'ho repenso i m'ho miri com m'ho miri, no sé què collons fer cas! Para. Para que t'inflato. Bueno, al final, a quién vaig a hacer caso? Mireu, sabeu què us dic? Jo us deixo aquí i ja us ho fareu. Bueno, el musical ha estado muy guapo, pero ahora vamos a la parte coñazo. A ver las partidas de la Generalitat. Pero qué país de pandereta. Pero esto es un desastre, con esto no tenéis ni paravías. Las únicas que teníem eren les de l'anunci del referèndum, ja ens les heu prohibit. Y en esta partida de sanidad te has dejado un cero. No, això és tot el que rebem. Pero qué me dices. Pero cómo podéis aguantar eso. A ver si va a ser verdad que al final España os roba. President! Eh? Ah, sí, perdoneu. Perdoneu, eh? Però és que estic una mica cansat. Vosaltres també ho estaríeu si us hagués tocat dormir a la Generalitat al costat de l'Oriol Junqueras. A cada ronc es despenjava un quadre. Bé, la intervenció a la Hisenda fou només el primer pas. A les poques hores ens van decomissar 10 milions de paperetes, que no sé ben bé què en faran de tants papers. Bé, se m'acut una cosa, però prefereixo no dir-la. La qüestió és que vam estar a punt d'evitar-ho, però a punt. Al revés, Morales, al revés. Ah, vale, ahora sí. ¿Qué hay? Pati, la perra gorda, mi capitán. ¿Qué? Son las notificaciones para organizar las mesas de referéndum. ¿Dónde están las papeletas? Las papeletas aquí están. ¿Dónde están las papeletas? Un momento. ¿Qué? ¿Tenemos una orden para registrar esta oficina? Sí, mira. Hola, soy la fiscalía. Pueden entrar. Pues venga. Nos llevamos todo esto y ellos tendrán que organizar el referéndum con un grupo de WhatsApp. ¡Compañero! ¡Ya me la llevo yo! ¿Y vosotros quiénes sois? Somos los agentes Alcázar y Pedrín. Sí, venimos de refuerzo. Nos han traído de Madrid, digámosle. ¿De qué cuartel? Bueno, pues del cuartel de donde vienen los guardias civiles de otros países, como el Quebec. Es que no os había visto nunca. El caso es que vuestra cara me suena. Bueno, puede ser, ¿eh? Ahora caigo. ¡Vosotros sois los que estabais en la fiesta cuando condecoramos a la Virgen! ¡Eh! ¡Ah, sí! ¡La Virgen! ¡Oh, santo! ¡Y tanto! ¡Ay, la Virgen! ¡Menuda fiesta, tú! ¡Con la Virgen! Lo que nos costó clavarle el pin, ¿eh? Bueno, le tengo que decir la medalla. Sí, bueno. Ya nos pasaríamos todo el día contando batallitas, pero hay que trabajar, ¿eh? Bueno, ya nos llevamos nosotros las notificaciones. Sí, ir vosotros a desayunar, que lleváis unos días que vais de bólido. Nosotros gestionamos esto. Yo mismo me encargo de triturarlo y meterlo váter abajo, tú. ¿Seguro? Este material es muy importante, ¿eh? Sin él no se pueden organizar las mesas para votar. Sí, lo sabemos. Dios nos en guarde de que este material cayera en manos de los independentistas, ¿eh? ¡No! Venga, sí. Pues nada. Sí. ¡A desayunar, Morales! Sí, a fumar el pitido después de requisar. ¡Hombre! Venga. Amigos, compañeros, ¡viva Estella! ¡Viva! ¡Pero Jerónimas! M'agrada ben poc, però vaig ficar la pota.
Sí, ja em podria haver posat aquesta llengua al cul de la lleona. Bé, la qüestió és que a partir de llavors els fets es van precipitar. La gent començava a manifestar-se al davant d'Economia, i no precisament per demanar una devolució de l'IRPF, no. Al final, per acabar d'encendre els ànims, la Policia Nacional se'n va anar a ballar un mambo a la seu de la CUP. Alguns diuen que la policia va haver de marxar perquè no tenien una ordre judicial. Ha! Mentida! Va ser per una altra cosa. Quina vergonya! La Policia Nacional no s'atrevirà a entrar aquí, no. Covards. Ei, aquesta no és la nostra façana? Oi, sí, mira, el David Fernández fent un piti. Hola, Policia Nacional. Companyes, ha arribat l'hora de lluitar. Resistència pacífica. Vinga. Ah, oh, esclar. Calgú de no obrir. Buenos días. Venimos a meter miedo y a requisar algo. A bulto. Cojo esta lámpara, por ejemplo. No caurem en les vostres provocacions. Aquí només hi trobareu punys alçats, somriures i algun cogollo de Maria. Però és per consum propi. A més, teniu algun ordre judicial? Això és un tovalló. Ah, però per afixar a Messi sí que us vale, no? De debò, marxeu. Jo us ho estic demanant de bon rotllo, però la meva companya potser no és tan amable. Qui? Eulàlia Reguán? Ui, sí, que miedo. No parlo de la Reguán. Vámonos nacionals, la benemèrita i qui va matricular la cabra de la legió! Pots saber què voleu d'aquest jovent, eh? Eh? Ja no hem fet res! A part d'un pentinat horrorós. Senyora, calme-se, que li va subir la pressió. Mira, rei, a mi no em vacilis, que els grisos han corregut davant meu. Serà al revés. Tu corriste delante de los grises. No, no, ja sé el que em dic. Bueno, senyora, de verdad, apártese, que llevamos armas. Té. I un clavell. No s'ho mereixen. Vinga, brillo, encara a la paret. Vinga, pensant que ho he fet. Però, senyor... A la paret! Que mira que se'm trec la sabatina. I vosaltres, gandús, que aprofiteu qualsevol excusa per dormir una estona. A la paret, també. Vinga, vinga, vinga! Ai, Gabriela, a tu sí que et va el mambo. Ai, si jo t'expliqués... T'he dit mai que li vaig rentar els picarols al Carrillo? Té! Vinga! Vinga, nen. I després, Rajoy es reuneix amb Kim Jong-un a Polònia. Si jo llenço bomba nuclear, s'acaba humanitat. Okay. Vale. Però el conflicte català també. Covesa, concessionari oficial Ford, us ofereix aquest espai. El 9N vàrem fer el que calia per Catalunya i per la democràcia, i punt. No cal donar-li tanta importància. Hem de passar pàgina. Esclar! Perdó. Perdoni. Perdó. A veure. Perdó. Passa, Quique, passa, tranquil. Tu t'has pensat que jo soy tonto? Però a veure, si li va pagar 1,5 milions d'euros a un amic meu per uns informes falsos del Xavier Trias. Si ara tot el que hi ha penjat en els mercats clandestins és això. O sea que, com que un compra informes falsos, habla con la verge i té un ángel a percagotges, resulta que no tiene credibilidad, ¿no? Doctor, dígame qué me pasa. Esto es un sinvivir, por favor. La resposta la té ella mateix. Vamos a ver, Quillo, que nadie mueva un dedo que es mío. Caramba, con los varones, no se puede negar que he conseguido unir a todo el socialismo. ¿Cuánto tiempo lleva ahí? 3 semanas. Se ha quedado atrapado. No puede salir ni para el partido ni para el Banco Mundial. Ya le dije a Mariano que no metiera a Soria en la puerta giratoria. ¿Podéis sacarme ya de aquí? Me estoy... mareando. ¡Estamos a punto! ¡Prenem els leds!
que el tren que va a Puigcerdà en cull el som! En cull el som! Del postautonomisme a la preindependència m'he perdut. En cull som! Apa, més detinguts, més detinguts. Mare de... Coi, què foteu aquí? Hola. Coi, esperant la processó. Quina processó? La confraria independentista que avui treu a passejar el sant del referèndum per agrair-li que hagi internacionalitzat el procés. Però quin sant? Però de la internacionalització no t'encarregaves tu? Què més voldria? Que ja arriba les anys! Ja està, ja està. Les flors! Ai, les flors! Les flors! Les flors! Les flors! Les flors! Faig una foto per l'Instagram. Ai, guapo! Molt bé. Fes-nos un tuit sobre Catalunya! Canta-li, Pilar. Sants! Sants! Coia, Sants, com has arribat fins aquí? Tu no estaves tancat en una ambaixada de Londres? Fàcil. Més que Pati entrat a Catalunya fent-me passar pel Víctor Amela. Crec que l'Aerocities ni se n'han adonat. Víctor, quina frivolitat ens portes avui? Doncs avui parlarem de l'actuació dels Estats Units a la guerra de Síria. Perfecte! Un aplaudiment per la Siritúlia! Però escolta, Júlia, una pregunta. A tu què t'ha vingut ara amb Catalunya? Per què t'importa tant? És que vas anar a una conferència d'en Romeva o alguna cosa? Què més voldria? Sabeu guardar un secret? Sí. Jo no, ho filtro tot. No, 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 però vosaltres sabeu guardar un secret? Sí, amor, sí, sí, sí. Jo estic interessat en el procés perquè sóc català. Jo sóc el fill de Salvador Dalí, surrealisme! Has de venir Cadaqués. La carxofa! Cuita, a la Mela no, però en Dalí sí que s'assembla. Vinga. Voleu dir que cal tot això? Si la Guàrdia Civil ja està entrant a tots els departaments de la Generalitat. Té, tota precaució és poca per aturar el referèndum. No teniu raó. Però calia que jo fes de rei negre? Oh, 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 oh! Som els tres reis mags d'Orient! Melcior? Gaspar? I l'immigrant. Baltasar? Ostres, seus majestats! Per què hi feu tant d'hora aquí, si tot just és 21 de setembre? Falten 3 mesos per Nadal. Ai, xata, és que com cada any poseu abans els llums de Nadal, ens fem un embolic. Oh. Quina il·lusió! M'heu portat la superella que us vaig demanar? No sé, no sé. T'has portat bé amb els ciutadans, los ciudadanos? I has netejat bé la ciutat? Mira que he vist molts top manta, quan he arribat pel Mare Magnum. Sou uns reis una mica estranys. Mira qui parla. La que l'any passat de fer un pessebre laic sense Sant Josep i la Verge Maria. Només faltava que els Reis Mags anéssim en Segway. Deveu estar molt cansats, oi, del viatge? Que no ho senti ningú. Però si necessiteu allotjament, tinc el llistat de tots els pisos Airbnb de Barcelona. No cal, gràcies. Tenim pressa per repartir els regals a tots els nens, perquè a nosaltres no ens serà de dividir. Exacte. Per això hem vingut a demanar-te les claus de totes les cases de la ciutat, per poder obrir-les. I de tots els col·legis electorals, per tancar-los. Un moment. Vosaltres no sereu Liseta, les Rimades i l'Albiol? Oh, no, no, som els tres reis mags d'Orient, no? Bravo, bravo! Democràcia! Democràcia! Merda. Ho sabia.
Aquí, Navarra. Si voleu parlar dels col·legis, feu a cara descoberta. Però no, és més fàcil amagar-se darrere d'algú per no fer-te responsable dels teus actes. I com en diem d'això? Fer un Colau? Vinga, va, nois, marxem d'aquí, que ja es veu que no ens hi volen. I tu? Pensa que els Reis Mags ho veiem tot. I potser aquest any no et porten aquell pacte nou amb el PSC que vas demanar. Busco una relació estable. M'agraden els fideus. Taylor Swift i reduir els Estats Units a cendra i foscor. Quiet! I això? Qui t'envia, Corea del Sud? No, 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 por favor, yo no quiero matarlo. Soy Mariano Rajoy, presidente de España. ¿Y por qué vas incógnit? Es que nadie debe saber que he venido hasta aquí. Usted es el mal puro. Da, això els deus dir a tots. Sí. Amb tanta paranoia, al final em volaré el cap jo mateix, Sí. Sí. Verá, señor Jong-un. He oído que usted tiene armas nucleares. Ah, sí. Jo apleta aquest botó i se'm va tot de pell de pel cul. Sí, que no, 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 no. Atenua! Ja! Menys mal que m'he equivocat de botó. Sí. Ah, el nuclear és aquest. Sí. Aquest és petit palà confeti. Tenir el cap gros no significa ser llest. Sí o no? Mira, senyor Jong-un. Tengo un lío con una región que se llama Cataluña. Y he pensado, coño, ¿por qué no le pides a Kim que tire la bomba nuclear y así acabamos con el conflicto catalán? ¿Pero de dónde has traído esta idea tan boja, hombre? De intereconomía. Pero si yo llenço bomba nuclear, s'acaba humanitat. Okay. Vale. Però el conflicte català, també. Sí, i tota la humanitat. Claro. No humanitat, no conflicte català. Vale, no és la millor idea, però és que no sé què fer perquè no voten. Has pensat en detenir-los? Sí, algunos. Però no s'acojonen i siguen saliendo a la calle. ¡Sense sí. Disciplina! ¡Sense disciplina! ¡Cablonazos! ¡Cablonazos! D'acord, Lili. Sí. Jo t'ajudaré. ¡Exacto! ¡Holocausto nuclear! ¡Que solo queden las cucarachas! ¡Y que nadie más discuta sobre el conflicto entre Cataluña y España! ¡Venga, dale, Kings! ¡Dale, dale! Centre de Polònia. Així que vol que li deixi la pizza a l'habitació? Sí. M'encanta menjar salami al llit.
Sí, nena. Ui! No tinc ni un euro. Com li puc pagar? No ho sé. Què em proposes? Ui! M'ha caigut la bata sense voler. No passa res. A mi m'han caigut els pantalons. Ja hi tornem a ser. Què passa? No m'ho puc creure. Què és això? La Generalitat, que està penjant tantes còpies del web del referèndum que no queda lloc amb tot internet per penjar un trist vídeo porno. Si ens enrotllem en aquest racó, potser no ens tapa. Cap aquí. Puto referèndum que ens està donant a tots pel sac. Aquest ritme serà l'únic que m'ho farà. És veritat que estem acaparant internet una mica, eh? Però vaja, poc es morirà pas ningú si estem un parell de setmanes sense poder veure porno. Parla per tu, que no portes 5 anys tancat en una ambaixada. Shit. En fi, catalans, catalanes, és cert que celebrar el referèndum s'ha posat més difícil que celebrar una festa de samarreta mullada a Qatar. Però l'1 d'octubre ens farem sentir igualment. Compte, ens continuaran atacant. El general Espartero va recomanar bombardejar Barcelona cada 50 anys. Però, ojo, que no va dir res de les tertúlies de la Sexta. Vindran per aquí. Però tranquils, els tenim allà on volíem. Ens prendran l'autonomia, sí, però guanyarem el relat. Com el 1714. Ens van arrasar, cert, però nosaltres la de llibres i novel·les que n'hem fet. Catalans, catalanes, Toni Cruanyes, que aquest mes cobraràs un munt d'hores extres si l'Estat te les paga. Visca Catalunya. Però a Girona més! No parlo de la Reguant. Això no funciona, nanos, eh? Fàcil. M'he escapat i he entrat a Catalunya fent-me passar... Molt bé, nois. No, no et porto les ulleres perquè deuen haver caigut. Ti la perra, gorra, mi capitán! Què? Gorra. Gorra. Oye, bomba. ¡Bomba! A ver. Boom. Adéu, muy gracioso. I ja has fet neteja de la ciutat? Mira, que quan he arribat he vist que hi havia molts top manta allà a la... Morales! El més que part hi ha entrat a Catalunya fent-me passar per Víctor Amela. Crec que l'Aerocities ni s'han adonat. Tu sembla gens el Víctor Amela, ja t'ho dic jo ara, eh? Amela, la gana!